Hola, què tal? Molt bona tarda. Després de 9 mesos d'obres, demà es tornarà a obrir el trànsit a la carretera de Rubí. Les línies 9 i 10 d'autobús recuperaran el seu itinerari habitual. La reurbanització del tram entre el carrer Baldric i la carretera de Montcada ha reconvertit aquests 600 metres en un passeig integrat a la ciutat més accessible i segur. Us ho mostrem de seguida, abans altres titulars d'aquest dimarts 17 de desembre. La darrera junta de portaveus de l'any ha servit per preparar els dos plens d'aquest dijous, el ple ordinari del mes de desembre i l'extraordinari, on es buscarà consensuar les línies estratègiques de ciutat. El Sant Cristòfol ha perdut aquest diumenge 1-4 amb el Farners, un rival directe en la lluita per la permanència. Es tracta de l'onzena derrota de la temporada que enfonsa els parroquials en la classificació. Josep Maria Ferràs ha rebut aquest dilluns el Premi Especial de l'Associació de Músics de Jazz i Música Moderna de Catalunya, un reconeixement a la seva llarga trajectòria musical. A partir de demà ja podran circular vehicles i autobusos per la carretera de Rubí. El tram entre el carrer Baldric i la carretera de Montcada es va tallar a l'abril per reconvertir-lo en un passeig més ample i segur. De Rubí recuperarà el pas de vehicles i de les línies d'autobús després de 9 mesos d'obres per la reurbanització del tram entre el carrer Baldric i la carretera de Montcada. Les línies 9 i 10 d'autobús recuperen el seu itinerari habitual. La línia 10 recupera el pas per la carretera de Rubí des del carrer Baldric en sentit ascendent i fins a la Cruïlla amb els carrers Topeta i la carretera de Montcada. La línia 9 també puja per la nova carretera, però gira en sentit oest pel carrer Navas de Tolosa. La principal novetat de la nova urbanització és el canvi de sentit dels carrers Prim, ara en sentit est, Vallparadís, en sentit descendent, i Escuder, ara d'accés a la carretera de Rubí. Des del passat mes d'abril, la carretera de Rubí ha estat tancada al trànsit per reconvertir uns 600 metres de via en un passeig integrat a la ciutat, accessible, segur i espaiós. Per aconseguir-ho, s'ha disminuït l'amplada de la calçada fins a un únic sentit per la circulació, amb 30 noves places d'aparcament en una banda i un carril bici de doble sentit. També s'han separat les aigües fluvials de les residuals i s'han renovat les instal·lacions d'aigua, electricitat, telefonia, enllumenat públic i fibra òptica. També s'han posat 3 bateries de contenidors soterrats, nou mobiliari urbà i renovació de l'arbrat. Les obres han costat 1,2 milions d'euros. Aquest dijous l'Ajuntament acollirà dos plens municipals. Primer, la sessió ordinària del mes de desembre. Sobre la taula, temes com el preu de l'aigua o dels aparcaments. I després, un ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat. La darrera junta de portaveus de l'any ha servit per preparar els dos plens municipals que se celebraran aquest dijous. A 6:15 començarà el ple ordinari del mes de desembre. En aquesta sessió es debatran els preus de l'aigua i dels aparcaments per l'any que ve. Un altre dels tràmits fa referència a la integració de la plantilla del Patronat Municipal d'Educació a l'estructura de l'Ajuntament. També s'ha de fer l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals per l'any que ve. Hi haurà dues propostes de resolució. Convergència i Unió demana canviar els criteris d'il·luminació del parc de Vallparadís. Considera que hi ha zones amb poca llum que esdevenen punts crítics per la seguretat. El Partit Popular proposa crear un Consell Municipal de la Família i elaborar un pla municipal de recolzament com a estratègia integral d'ajut. També hi ha dues propostes d'acord de junta de l'equip de govern. Una pretén recolzar el Col·legi d'Advocats de Terrassa per defensar la institució davant la possible supressió que estableix un avantprojecte del govern central. L'altra reclama el retorn dels documents municipals de l'Arxiu de Salamanca. Just després del ple ordinari se celebrarà un ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat convocat per l'equip de govern. El debat girarà entorn a una proposta de resolució dividida en 12 apartats. Cadascun conté els possibles acords que el govern vol pactar amb l'oposició i que fan referència a les línies estratègiques a seguir en dinamització econòmica, recursos socials i convivència democràtica. Convergència i Unió es mostra crítica amb aquest ple i amb el procés que s'ha seguit i presentarà una esmena a la totalitat. Considera que el document a debatre l'haurien d'haver treballat des de zero totes les formacions i que la proposta de l'equip de govern està plantejada en termes unilaterals sense voluntat real de consens. També lamenta que els acords plantejats són massa genèrics i són l'essència del pla de mandat. Pel que fa al PP, es mostren satisfets per la celebració d'aquest ple, ja que ho havien reclamat des de feia anys. Consideren, però, que el document és massa genèric i demanen concrecions. Per això, presentaran diverses esmenes a la proposta de l'equip de govern.
La formació prioritza en el seu redactat l'ocupació, l'activitat econòmica, el compromís social i la seguretat ciutadana i la convivència democràtica. En aquest sentit, reclama actuar en el marc del Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa i impulsar millores tributàries, així com destinar més recursos per serveis socials que provinguin d'una major contenció de la despesa corrent. El Gremi de Fabricants de Sabadell fa un pas més en defensa del sector industrial. La institució ha creat un consell assessor, un consell format per 6 persones de reconegut prestigi, com el doctor en Economia Guillem López Casanovas o l'exconseller Lluís Recoder. El Gremi de Fabricants de Sabadell fa un pas més en la defensa del sector industrial. La històrica institució, fundada fa 454 anys, ja va decidir fa una dècada obrir-se més enllà del seu àmbit d'actuació, un sector tèxtil en plena davallada, i potenciar la indústria en general. Aquesta voluntat ja es va fer visible l'any passat i ara fa un pas més dotant-se d'un consell assessor que supervisi les actuacions de la Fundació. El consell assessor està format per 6 persones de reconegut prestigi en diversos camps professionals. Entre elles, el doctor en Economia Guillem López Casasnovas, l'exconseller Lluís Recoder i l'exdirector de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, Miquel Puig. També el secretari general del Cercle d'Economia i els presidents de l'Institut d'Economia de Barcelona i de la Mútua Intercomarcal. Nosaltres estàvem focalitzats només en el tèxtil. Aleshores, des de partir del 2012, la Fundació va creure oportú obrir el ventall i dedicar-nos a la indústria, a potenciar la indústria en general. Per això creiem que és importantíssim tenir un consell assessor obert a diferents sectors, ja que nosaltres pensem que l'economia, al globalitzar-se, doncs val molt més poder treballar en tots els àmbits de l'economia. La Fundació del Gremi de Fabricants de Sabadell deixa clar que no és cap patronal i que no vol competir amb cap altra institució. El seu objectiu, diuen, és defensar la indústria com a sector i no tant les seves empreses. Aquesta fundació reivindica les formacions en enginyeries per tirar endavant el sector industrial davant l'auge creixent de les escoles de negocis. El regidor d'Educació, Manel Pérez, ha rebut aquest dilluns un grup d'alumnes de l'escola Cultura Pràctica. Es tracta d'estudiants que participen al projecte Emprendre a la meva escola. Amb aquesta iniciativa, els alumnes han creat i gestionat cooperatives a petita escala, una forma de posar-los en contacte amb el món laboral i empresarial. Avui a la seu del PAME han demanat l'alta al registre de cooperatives escolars. També se'ls ha entregat la seva targeta d'identificació fiscal. Però sembla com si realment fos el consell realment sempre al voltant d'una taula, perquè dic alimentar-nos, no? I ho fem al voltant d'una taula. I la segona... El passat dissabte es va inaugurar oficialment el nou local de l'Associació Catalana de Residents Senegalesos. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i les regidores Lluïsa Melgares i Maria Teresa Casals hi van assistir. La nova seu està ubicada a la carretera de Castellà 383. L'entitat es va crear el 1993 i impulsa la integració, la cooperació i l'intercanvi entre cultures i la lluita contra la discriminació. El nou local es coneix com a Sunaker, en el temple sociocultural africà a Catalunya, i està obert de dimarts a diumenge, oferint menjars, activitats i uns espais de relació. Segons l'Anuari Estadístic de Terrassa de 2013, 1.460 senegalesos viuen a la nostra ciutat. Aquest divendres al vespre, la coordinadora d'entitats de cultura andalusa de Terrassa ha celebrat el sopar de final de temporada. L'acte, que ha tingut lloc al Centro Andaluz Nueva Cartella, al carrer de Huelva, ha comptat amb l'assistència del regidor Pedro Domínguez. La coordinadora d'entitats andaluses és una de les associacions més actives de la ciutat, amb l'organització al llarg de l'any de trobades, rocieres, balls i cants tradicionals i processons de caràcter més religiós, també per les seves aportacions a les festes més assenyalades de la ciutat. La coordinadora està formada per 11 entitats. Obrim avui els esports amb una nova derrota del Sant Cristòbal. Els parroquials no acaben d'aixecar el cap a la Primera Catalana i continuen a la cua de la classificació. Diumenge van perdre davant el Farners per 1-4. El proper partit serà a casa contra els granollers.
El Sant Cristòbal continua sense trobar la fórmula de sumar els punts necessaris que el treguin del pou de la classificació. Aquest diumenge els parroquials van sumar l'onzena derrota de la temporada i davant d'un rival directe en la lluita per la permanència, el Farners, que es va imposar per 1-4. El conjunt de Paco Maestre va oferir de nou una pobra imatge, tot i que el partit va començar de la millor manera possible. Al quart d'hora, Néstor va finalitzar un bon contraatac del seu equip per col·locar l'1-0 al marcador. La lesió d'Arjona, 10 minuts més tard, va ser un seriós contratemps per als terrassencs, que a partir d'aquell moment van perdre el control de la pilota. El Farners es va començar a apropar perillosament a la porteria de Francis, fins que en el minut 38 va equilibrar el partit. Guitart, autor d'un hat-trick, va fer el seu primer gol en un gran xut des de la frontal de l'àrea, i dos minuts abans del descans, Sola faria l'1-2 pels visitants. En el segon temps, no va haver-hi cap reacció del Sant Cristòbal, que va encaixar dos gols més, obra de Guitart, el primer en el minut 65. Posteriorment va arribar l'expulsió d'Arnau, que encara va ensorrar qualsevol opció dels agarencs. El davanter del Farners completaria la seva gran actuació amb el quart gol en el minut 79. Con el 1-0 lo teníamos bien dominado, aunque te empate tenemos que seguir trabajando porque la cosa iba bien y la situación estaba bien. Pero no ha llegado al segundo y ahí el equipo ya ha bajado los brazos, ha hundido y es un problema que tenemos psicológico. Estamos en una situación, pues no es alarmante, ¿no? Pero bueno, quedan muchos puntos, ¿no?, por disputar. A 6 punts de la salvació, el proper diumenge el Sant Cristòbal torna a jugar a casa. El Granoller serà l'últim rival de 2013. No deixem l'àmbit del futbol perquè l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca signarà en les properes setmanes un conveni amb el Centre Mèdic Terrassa. Divendres hi va haver una primera trobada informativa amb l'assistència d'alguns dels presidents dels clubs, el regidor d'Esports, Alfredo Vega, així com el delegat a Terrassa de la Federació Catalana de Futbol, Albert Montull. En aquesta reunió, el doctor Gaspar Alomar va detallar alguns dels punts d'aquest acord, entre ells l'assistència mèdica als lesionats, amb la possibilitat de tramitar altes i baixes a la mutualitat de futbol, la instal·lació d'una unitat mòbil medicalitzada per a determinats esdeveniments esportius, així com la cessió de desfibriladors. Reforzamos lo que son los servicios médicos, ellos nos darán las altas y las bajas de mutualidad, nos harán todo el tema asistencial por medio de Federación Catalana y a más se está mirando conseguir una ambulancia para todos los equipos de la asociación, para aquí, para Terrassa y para la comarca y la posibilidad que ya existe y que es que nos hagan llegar desfibriladores a todos los clubes que no tenemos desfibriladores, siempre que firmando un acuerdo club por club con el centro médico. Parlem ara de com ha anat la jornada de waterpolo. L'empat a 5 de l'equip masculí del Connotació Terrassa a Mataró es pot considerar com a bo, ja que és un dels rivals més potents de la Lliga. Amb aquest punt, els de Dani Nart conserven el segon lloc. El Club Natació Terrassa ha empatat a 5 gols a la piscina del Mataró Quadis en un partit de màxima rivalitat entre el segon i el tercer classificat. Un maig on els porters Iñaki Aguilar i l'ex del Natació Michel Diakonov i les defenses han brillat. L'empat permet als de Dani Nart mantenir la segona plaça amb 19 punts, dos més que els maresmencs. El Mataró ha arrencat amb força i l'exjugador del Natació, Svilen Piralkov i Pere Estrany, han aconseguit col·locar el 2-0 en el marcador. Abans del final del primer període, els agarencs han retallat distàncies mitjançant Òscar Aguilar. El Natació ha millorat la seva efectivitat en atac en el segon quart, encadenant un parcial de 0-2. Sergi Mora, en home de més, ha signat l'empat. Ivan Gallego ha col·locat per davant el seu equip. Els locals, però, han equilibrat el partit amb un gol d'Estrany, arribant-se al descans amb 3-3. Els encerts dels porters han estat claus per no veure més gols, sobretot en un tercer quart on tan sols n'hi ha hagut un. Aquest l'ha marcat Aguilar per al Natació, empalmejar d'esquena una ràpida acció ofensiva. Gallego, a l'inici de l'últim període, ha donat al seu equip dos gols d'avantatge. El Mataró, però, no ha defallit. Fran Sánchez ha col·locat el 4-5. L'oportunitat dels terrassencs per emportar-se els 3 punts s'ha escapçat amb un penal de Mora que s'ha estavellat al pal. Del possible 4-6 s'ha passat a l'empat a 5, obra de nou de Sánchez. M'esperava més gols, també és cert. Els porters, jo crec que aquí els porters han estat els dos molt encertats. Hi ha hagut una fase de joc, que és quan s'està definint més el partit, que primer amb actuacions de l'Iñaki i del Michel Diakonov, doncs, han fet que aquest marcador sigui molt ajustat i
que no s'hagi decantat el partit cap a una banda o cap a l'altra. Jo crec que ha sigut la participació dels porters que ha estat molt, molt important. El Natació rebrà dissabte la visita del Mediterrani, l'últim partit de l'any. I a la divisió d'honor femenina doncs no hi va haver-hi sorpreses. El derbi comarcal entre el Club Natació Sabadell i el Club Natació Terrassa va ser clarament per al vigent campió de Lliga, de Copa i d'Europa. Resulta el final de 18 a 3. Les jugadores de Xavi Pérez ja pensen en el seu proper rival, el Madrid Moscardó, amb l'objectiu de sumar la quarta victòria de la temporada. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha perdut aquest dissabte per 18 a 3 davant del Club Natació Sabadell, en partit corresponent a la setena jornada de la Divisió d'Honor. Com era de preveure, la diferència de potencial entre tots dos equips s'ha fet palès des de l'inici del partit. Els de Xavi Pérez, tot i la derrota, ocupen una còmoda sisena posició amb 11 punts. Des d'un primer moment, el conjunt de Nani Guiu ha marxat en el marcador, col·locant-se 3 a 0. Raquel Roldán ha retallat distàncies en el primer quart, però les locals han seguit trobant porteria amb facilitat, arribant-se al descans amb 9 a 1. En el tercer quart tan sols hi ha hagut un gol, del bàndol sabadellenc, tot el contrari que en els últims 8 minuts, on s'han arribat a veure 10 gols. Maria Cifuentes i Eugeni Pigat han marcat per l'equip de Xavi Pérez, que ja pensa en el seu proper rival. I jugar contra un equip d'aquest potencial, el millor equip del món pràcticament, és el que té, que amb una part on tu no estàs al 100%, són capaces de fer-te 8, 10 o 12 gols. El Moscardó és un rival dels nostres, de moment ha guanyat només un partit a casa seva. La setmana passada ja vam estar amb el cap ficat al Moscardó, aquesta setmana igual, i era l'última setmana que ens queda per afrontar el Nadal amb 3 punts més, espero. El partit contra el Madrid Moscardó a l'àrea olímpica serà a les 4 de la tarda. Reconeixement al trompetista terrassenc Josep Maria Farràs. El músic ha rebut aquest dilluns el Premi Especial de la Junta Directiva de l'Associació de Músics de Jazz i Música Moderna de Catalunya. Un guardó a la seva llarga trajectòria musical. La festa i entrega dels premis s'ha fet al Cafè Royal, a la plaça Reial de Barcelona. La presentació de l'acte ha anat a càrrec d'Òscar Dalmau. Després ha tingut lloc una jam session. El Centre Cívic Municipal Maria Aurèlia Capmany, a l'Avinguda Àngel Sallent, va acollir divendres el 5è Festival Llatinoamericà a Terrassa. Durant l'acte s'han presentat diversos projectes de cooperació internacional. Els assistents, entre els quals hi havia la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Teresa Casals, i la regidora de Districte, Josefina Soler, han pogut gaudir de diverses actuacions de música i dansa tradicionals llatinoamericanes. Com ja és habitual quan s'apropa el Nadal, els bastoners han actuat a la Fira de Santa Llucia de la plaça Vella aquest cap de setmana. Divendres al vespre ho va fer la colla de grans i diumenge les colles de petits i mitjans. Aquest ha estat el debut en públic dels nens i nenes que s'han iniciat en el ball de bastons aquest setembre. El proper 5 de gener els bastoners també ballaran pel Ball de Reis. Amb ells us deixem. Més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.